Soc César Caparrós, director de l'Institut Manuel Vázquez Montalbán i amb aquest vídeo, juntament amb la Rocío León com a coordinadora pedagògica i la resta de companys del nostre institut, doncs us volem presentar la nostra oferta postobligatòria, que la podem resumir en les quatre modalitats de batxillerat i els cicles formatius de la família d'informàtica, el de sistemes microinformàtics i xarxes, el de desenvolupament d'aplicacions web i el de sistemes microinformàtics i xarxes. Seguidament us els presentem. En aquesta presentació el que podreu veure és una explicació general dels estudis postobligatoris a tota Catalunya en funció de com s'estructuren i quines vies hi ha i com s'accedeix a cadascun d'aquestes etapes educatives. Després una explicació general de l'institut i ja després ens centrem en la informació referida al batxillerat i en la informació referida als cicles formatius. Al final del vídeo també trobareu unes diapositives que us intentem explicar com s'ha de fer el procés de preinscripció amb la informació que tenim a data d'avui. Si mirem els estudis postobligatoris, segurament els vostres fills i filles doncs potser estan acabant quart de l'ESO i per tant estan acabant l'etapa obligatòria i llavors si passa com amb la majoria de l'alumnat que estudia l'ESO en el nostre institut, acabarà aprovant aquest graduat en ESO, aquesta etapa obligatòria, i per tant tindrà l'opció amb el seu títol de graduat en ESO de poder estudiar batxillerat o bé de poder estudiar cicles formatius de grau mitjà. Si ell tria el batxillerat, una vegada acabi el batxillerat podrà fer les proves d'accés a la universitat per anar a la universitat o bé, si ha triat els cicles formatius de grau mitjà, doncs podrà fer un grau superior i després poder passar a la universitat. El batxillerat són dos cursos, per tant dos anys, el cicle formatiu de grau mitjà que nosaltres oferim també són dos cursos i el grau superior serien uns altres dos cursos. En qualsevol d'aquestes etapes, tant quan acaben l'ESO, quan fan batxillerat o quan estan fent cicle, poden accedir al món laboral. Ja sabem de la importància de tenir un bon currículum acadèmic per tal de després poder trobar una bona feina. Anem a endinsar-nos llavors en el que és la presentació de l'Institut Manuel Vázquez Montalbán. Mireu, l'Institut Manuel Vázquez Montalbán està situat a l'Avinguda Eduard Maristany 5961, molt a prop de la Renfe i per tant molt ben comunicat amb tota la zona del Maresme i també ben comunicat mitjançant transport públic com la Tuxal o bé el tram amb altres zones de Sant Adrià o també l'H14. A més, l'Institut porta un temps fent un esforç per tal de promoure la mobilitat sostenible i per tant també tenim un pàrquing de bicicletes i patinets on l'alumnat ho pot deixar lligat allà la seva bici o el seu patinet, sempre lligat per tal d'evitar qualsevol tipus de problema. Cada vegada són més els alumnes que utilitzen aquest servei que ofereix l'institut i del qual nosaltres estem molt contents. Si mirem l'Institut Manuel Vázquez Montalbán, les famílies que porteu molt de temps en el municipi, l'institut va començar com un institut de batxillerat, per tant des de l'any 83 i per tant ja fa molts anys doncs, l'institut ha estat oferint aquests estudis postobligatoris com són els batxillerats. El 96 va començar la implantació de l'educació secundària obligatòria aquí al municipi i nosaltres vam ser el primer institut que la va oferir i després ja el 2001 vam començar amb les famílies de formació professional, concretament la família d'informàtica, i el 2014 vam començar la formació dual, que és la que permet a l'alumnat de cicles formatius doncs, durant el seu segon curs doncs, poder compaginar els estudis dins de l'institut amb les pràctiques remunerades en empreses del sector. Això després us ho explicarem amb una mica més de detall. Mireu, l'Institut Manuel Vázquez Montalbán pensem que marca la diferència per diversos aspectes. Aquí us hem volgut destacar-ne alguns d'ells i us animant a si teniu preguntes o qüestions que les pugueu fer mitjançant el correu info@institutmb.cat i allà nosaltres us anirem responent. Però els elements que volíem destacar-vos és que l'institut, la seva trajectòria, marca que tenim uns bons resultats acadèmics ja sigui en qualsevol etapa educativa i concretament doncs, en el batxillerat i en els cicles formatius. Oferim aquesta atenció personalitzada que es vehicula mitjançant el tutor però que vosaltres doncs, setmanalment o quinzenalment en funció de l'etapa i de l'època de l'any, doncs això, setmanal o quinzenalment, rebeu un correu electrònic en el qual el professorat ha anat anotant les incidències i us arriba a vosaltres tots recollits
en un únic correu. Per tant, aquesta informació, les famílies, si l'alumne és menor d'edat, la tindreu segur, i si l'alumne és major d'edat, doncs intentarem, entre tots, entre vosaltres i nosaltres, que l'alumne ens deixi informar-vos a vosaltres com a tutors dels vostres fills, malgrat siguin majors d'edat. Tenim un professorat especialitzat. Cadascuna de les matèries és impartida per un professorat especialista de la matèria. Aquí, en l'Institut Públic, no passa allò de que un mateix professor ha de donar diverses matèries, sinó que cadascú dona la matèria en la qual és especialista. L'Institut, a banda de donar una bona formació, com veureu, intenta promoure altres valors i intenta promoure la participació i, per tant, des del Consell de Delegats o des de diferents projectes que després podreu veure, l'Institut intenta que l'alumnat surti amb una bona formació acadèmica, però també amb una bona educació en valors. És un centre que està molt coordinat amb la ciutat. Tenim relació, ja sigui amb promoció econòmica, ja sigui amb la regidoria d'educació, amb serveis socials, amb Mossos d'Esquadra, amb totes les i amb entitats socials en les quals col·laborem de forma constant, ja sigui en el projecte de servei comunitari o en d'altres. Per tant, qualsevol necessitat que pugui tenir l'alumne, ja sigui també mitjançant el SOAT o, com dèiem abans, promoció econòmica, l'Institut buscarà la forma de poder ajudar l'alumne i a la família a trobar el recurs més adient dins del municipi. La implantació històrica que té l'Institut en el municipi i la bona relació amb els agents polítics i socials, doncs ens permet tenir aquesta xarxa que permet que l'alumnat que entra i participa a l'Institut Manuel Vázquez Montalbán doncs pugui tenir aquesta formació i aquesta bona educació en valors. També som un centre sense quotes mensuals. Nosaltres només demanem 50 euros anuals per tal que l'alumnat pugui sufragar algunes de les despeses que anem tenint a l'Institut, i després us oferim un horari intensiu. Ara el veurem a la següent diapositiva. Per tant, veieu que, a banda d'altres projectes d'innovació que us explicarem després, teniu tots aquests elements que pensem que fan de l'Institut Manuel Vázquez Montalbán un bon centre per estudiar batxillerat i cicles formatius de la família d'informàtica. Tal com us deia, l'Institut va parlar amb el Consell Escolar i les famílies ens van dir, mitjançant el seu vot, que preferien aquest marc horari. Abans venien per les tardes, però ara, des de fa diversos anys, estem treballant de forma intensiva i la valoració de les famílies, dels nens i del professorat és positiva. Llavors, l'alumnat de batxillerat i de primer d'ESMIC ve a les 8, entre les 8, de 11 a 11:30 té el moment de l'esbarjo i després té les 3 hores finals i, per tant, acaba sortint a les 2:30. En el moment de l'esbarjo, si la família ho autoritza, l'alumne pot sortir de l'institut. També els oferim la possibilitat de quedar-se en els patis de l'institut, però també donem la possibilitat, si la família ho autoritza, que pugui sortir a l'exterior. Després, com sabem que la conciliació laboral i familiar a vegades és complicat, l'Institut també es compromet a oferir una sèrie d'extraescolars que poden servir fins i tot, com després veureu, per tal de certificar el nivell d'anglès i o francès mitjançant l'Escola Oficial d'Idiomes d'aquí de Badalona. Per tant, serà un projecte que després us explicarem. Així que, això, un bon institut amb aquesta tipologia d'horari intensiu que us permet a l'alumne tenir les tardes lliures per fer les seves activitats extraescolars o bé aquelles que nosaltres oferim dins de l'institut. Mireu, a banda dels elements que us deia abans, tenim diversos programes d'innovació. Jo els citaré ara uns quants i després ens centrarem en aquells que són específics per batxillerat i per cicles formatius. Tenim el de xarxa de competències, que intenta que tots els departaments treballin de forma transversal al llarg de diferents moments de l'ESO, i on intentem també anar fent una revisió amb altres centres de Catalunya sobre el model d'avaluació. Tenim el GEP o Generació Plurilingüe, que són nosaltres en diversos moments de l'any, en diverses unitats didàctiques, fem que professorat de matèries no lingüístiques doni unes classes en anglès per tal que l'alumnat estigui més exposat a la llengua anglesa. Així mateix, com després veureu, també podran certificar el seu nivell d'anglès gràcies a l'Escola Oficial d'Idiomes. I aquesta certificació també la podran fer en llengua francesa, ja que a primer de batxillerat
s'ofereix el francès com a segona llengua estrangera. Sí que és veritat que normalment recomanem que aquesta matèria només l'hagi cursat qui hagi cursat francès en altres cursos inferiors. Recordeu que a l'Institut Manuel Vázquez Montalbán, a partir de segon de l'ESO, el francès és una llengua optativa i, per tant, l'alumne, doncs, que ja porta diversos anys, arriba al francès amb un bon nivell. Després està el projecte M-Schools, que és un projecte de robòtica en el qual després podem tenir derivades al batxillerat i a cicles formatius, i el que us deia abans de la FP Dual, que és per cicles formatius i que està relacionat amb el tema de que l'alumnat pugui fer estades en empreses a mesura que va acabant els seus estudis. I un altre element que us volíem dir i explicar-vos és que diverses iniciatives de l'Institut Manuel Vázquez Montalbán han sortit a la premsa, i no només a la premsa generalista, sinó en revistes especialitzades d'educació, com pot ser Quadernos de Pedagogia. Per tant, si els mitjans de comunicació es fan ressò de projectes que l'Institut porta a terme, doncs podem pensar que aquella oferta que nosaltres us fem és de qualitat i bona per a l'alumnat de Sant Adrià. Mireu, ara us deixo aquí amb la Rocío, que us explicarà dos projectes que són únics en el municipi. Hola, sóc la Rocío León, sóc la coordinadora pedagògica del centre i us presento un dels projectes que es porten a terme en relació a les llengües estrangeres. El primer dels projectes és la preparació per les proves oficials per certificar el B1 i el B2 d'anglès. La peculiaritat d'aquesta preparació és que es fa des del centre, però les classes estan impartides pel professorat de l'Escola Oficial d'Idiomes de Badalona. A l'inici d'aquestes classes es fa una prova de nivell, es realitza una prova de nivell per tal que l'alumnat sàpiga a quin dels nivells pot aspirar. I l'altra és la llengua francesa, és la certificació de la llengua francesa, és un reforç que es fa a la tarda, vale, per poder presentar-se a les proves del DELF, i això doncs li facilita poder continuar els seus estudis de la llengua francesa a l'Escola Oficial d'Idiomes. Altre dels projectes que fa referència a la llengua estrangera és els intercanvis juvenils que es fan a diferents centres educatius de diferents ciutats europees. ¿Vale? És un intercanvi d'entre 7-10 dies que està financiat per la Comunitat Europea i que inclou tot el transport, allotjament i els àpats, i té un reconeixement europeu. Som un centre obert a la cultura, vale? Cada any ens visita escriptors de renom, normalment sempre fan autors de les lectures que es realitzen al centre, i es realitza un viatge cultural a segon de batxillerat a Madrid, vale? Depenent de la modalitat que es realitzi. Altres projectes culturals que es porten a terme és el Club de Lectura. És una tertúlia literària que es realitza un cop al trimestre, on es troben professors i alumnat per tal de parlar sobre diferents obres. I les tutories filosòfiques, que és la filosofia inclusiva, que l'objectiu és millorar la competència personal i social, i és una trobada entre alumnes de batxillerat i l'ESO, doncs, per tal d'intercanviar idees i pensaments. Tal com us dèiem a l'inici de la presentació, com heu pogut veure al llarg de la mateixa, doncs l'Institut no només aposta per una formació curricular, sinó que també intenta donar una altra formació a l'alumnat, una altra formació integral i també amb valors. Alguns dels elements que també utilitzem per aconseguir això són un conjunt de celebracions dins de la nostra cultura, ja sigui de Carnestoltes, Sant Jordi o festes que fem de final de trimestre, en la qual intentem que l'alumnat, malgrat pertany a una etapa postobligatòria, també es relacioni i participi i ajudi en les celebracions de final de trimestre que fem amb l'ESO. Després tenim uns dies de commemoració, ja sigui el dia 8 de març, ja sigui el dia del medi ambient, les dones científiques o altres temes que nosaltres anem treballant. Les sortides que anem fent al llarg del curs, i que algunes són de caràcter més lúdic i unes altres de caràcter més curriculars, les tertúlies filosòfiques que he pogut veure, o bé el Consell de Delegats, per tant que l'alumnat entri i participi en un centre actiu amb tot l'alumnat. Per aconseguir tot això que esteu veient, nosaltres tenim una estructura organitzativa ja consolidada i amb la qual portem molts anys treballant, que bàsicament dividim en tres grans blocs de reunions. Una que és tota la qüestió curricular i pedagògica, que nosaltres treballem de forma coordinada mitjançant la coordinació pedagògica, en la qual van
els caps de departament i en la qual després en deriven les reunions de departament. Després tenim tota una sèrie de reunions que parlen de l'acompanyament de l'alumne i de la formació integral de l'alumnat. I, per tant, són les reunions que estan dins del bloc de l'acció tutorial, on les coordinadores de nivell tenen un gran pes, o bé les coordinadores d'etapa, com podria ser la coordinadora de batxillerat, que es reuneix de forma setmanal amb les tutores. I després tenim un conjunt de reunions que són les que ens permeten atendre la diversitat, ja siguin per qüestions de nivell, de capacitat de l'alumnat, o ja sigui per qüestions socials derivades de la situació de cadascuna de les famílies. Igualment, i per garantir el bon clima de centre que nosaltres tenim i del qual les famílies us poden donar informació, doncs nosaltres tenim aquesta comissió de mediació i disciplina, perquè nosaltres apostem que la mediació, la paraula, és la forma de poder resoldre els conflictes. I totes aquestes reunions, acabem amb unes reunions que nosaltres fem de forma setmanal o quinzenal en funció de l'època de l'any i de les necessitats, en la qual es troba tot el grup de professors que intervenen sobre un alumne, es troben, són les reunions d'equips docents, en la qual es troben, tal com deien, setmanal o quinzenalment, per parlar de les dinàmiques que es poden produir en aquell nivell. Per tant, i a mode de conclusió, podeu veure que l'Institut Manuel Vázquez Montalbán, després d'una dilatada trajectòria en els anys que portem treballant, podreu aconseguir l'alumnat que entri al Manuel Vázquez Montalbán, doncs podrà aconseguir una bona formació acadèmica, que per tant acabarà tenint un bon nivell i uns bons aprenentatges, com ho demostren el nostre alumnat que continua estudiant, ja sigui a la universitat, ja sigui graus de graus cicles formatius de grau superior, o bé la retroacció que ens donen algunes de les empreses. Per tant, surten amb uns bons coneixements i amb uns bons aprenentatges, i a més surten amb una educació integral, amb una educació que els permet preparar per a la vida i a més d'una forma conscient i transformadora. I a més, tal com he pogut veure, a banda de certificar el nivell d'anglès o de francès, també tenen la possibilitat de realitzar projectes estranger, ja sigui al batxillerat o ja sigui als cicles formatius mitjançant el programa Erasmus. Per tant, no dubteu, trieu l'Institut Manuel Vázquez Montalbán perquè els vostres fills i filles puguin continuar amb la seva formació.